Sant Joan Despí està permanentment compromès amb la pau i amb la defensa dels drets humans. Dret a la vida, a la llibertat, a la seguretat i a la igualtat. Dret a la presumpció d'innocència, a un judici just i a la intimitat. Dret a la nacionalitat, a la lliure circulació, a l'asil, al vot i a l'associació. Dret al treball, al descans, a l'educació, a la cultura, a la llibertat religiosa i a la propietat. Sant Joan Despí forma part de la xarxa de ciutats defensores dels drets humans. Aquest programa fa possible que cada any defensors i defensores internacionals dels drets humans vinguin a donar a conèixer la seva lluita. En la darrera edició, el dibuixant equatoguineà Ramon Esono i l'activista palestina Manal Tamimi han compartit les seves experiències amb joves de tercer i quart d'ESO de la ciutat. Bueno, en eso yo agradezco mucho que vuestra ciudad se haya involucrado de forma íntegra para que sea un ejemplo de la defensa de los derechos humanos, precisamente introduciéndolo en la gente joven que dicen que es el futuro, ¿verdad? Somos raperos, no somos delincuentes porque vamos a tener miedo. Miedo tenía que tener el corrupto que nos roba dinero a todas, o los violadores en manada, esa gentuza sí que debía tener más miedo. I don't want to revenge. All I want is to live in peace, to my children to be able to live in secure life, not to live this fear and worries. And I will resist, but I'm not willing to kill. Que al principi jo pensava que no tots els drets eren tan importants, però ara veig que sí, que cada vegada que està traient un de la taula m'estic donant compte que, ostres, jo aquest necessito, vulgui que no. Fer arribar la informació a la gent que no sap què està passant a altres països i fer un món millor. No pensava que teníem tants drets i això, però ara que estem fent això em dono compte que tenim molts drets però encara no es compleixen de tot.